i amb nosaltres viatjar. Hauràs de lluitar, la bola de drac és un gran misteri que pots revelar. Cap al món d'Ensís, un país encantat, aniré sense parar, sempre cap avant. En moltes coses noves ens podrem transformar, volarem per l'espai amb un núvol sideral. L'aventura comença, anem a buscar-la, anem. Per mar i per muntanyes, per tot l'univers, intentarem trobar les 7 boles d'un drac. I al final, segur, les boles del drac seran nostres. Intentem-ho sense cap por, units a Goku, no hi ha perill. Sempre avall amb molt de valor, s'obrin fronteres noves, s'arriba molt millor. Si vols descobrir la bola de drac, has de ser intrèpid i amb nosaltres viatjar. No es pot escapar la bola de drac, serà per a nosaltres si allarguem la mà cap al món